La nova línia 9. 47,8 quilòmetres de longitud, 52 estacions, 11 quilòmetres i 12 estacions ja en servei, 20 intercanviadors, trens automàtics, més freqüència, més seguretat, més tecnologia. La nova línia 9 serà la línia de metro soterrada més llarga d'Europa. Connectarà 5 municipis: Badalona, Santa Coloma de Gramenet, Barcelona, l'Hospitalet de Llobregat i el Prat de Llobregat, i donarà servei a barris que avui no disposen de metro. El traçat s'ha dissenyat ubicant estacions als indrets amb més necessitat de transport públic. De les 52 estacions de la línia, 20 seran intercanviadors que permetran enllaçar amb altres tipus de transports públics. Utilitzaran aquesta línia més de 350.000 usuaris cada dia, uns 130 milions de passatgers l'any. La construcció es fa amb els sistemes més eficients per garantir la seguretat en la pròpia obra i en tot el seu entorn. Es fan inspeccions prèvies dels edificis, locals comercials i aparcaments a la zona d'influència del traçat de la línia. Les tuneladores d'última generació perforen amb un gran capçal i recobreixen les parets amb peces prefabricades en forma de volta, al temps que injecten formigó per fora entre el túnel i el terreny. D'aquesta manera s'asseguren l'estabilitat i l'estanquitat d'altura, no s'afecta la superfície i l'impacte sobre l'entorn es minimitza. Simultàniament es segueix un pla d'auscultació molt complet per prevenir canvis i variacions que puguin produir-se. A la zona franca, barri industrial a prop del port de Barcelona, els trens circularan sobre un viaducte a 6,5 metres d'altura. La línia 9 tindrà 2 models d'estació. Hi ha 30 estacions dissenyades en forma de gran pou cilíndric que tenen un vestíbul superior amb accessos al carrer i un vestíbul inferior connectat a les andanes. Ascensors de gran capacitat, escales mecàniques i escales d'emergència comuniquen els vestíbuls entre si. Aquestes estacions integren les andanes en el mateix túnel i els trens circulen superposats en 2 nivells. Hi ha 5 estacions projectades a l'exterior sobre un viaducte amb vies paral·leles i andana central. Totes les estacions tenen moderns sistemes de seguretat i accessos innovadors. Els trens que donen servei a la línia 9 són automàtics i estan controlats des d'un centre de comandament. El metro automàtic sense conductor fa possible la circulació amb freqüències de pas més elevades. Permet que tots els sistemes reaccionin amb marges de temps extremadament precisos i millora la seguretat del servei. Les andanes disposen de mampares que incorporen un sistema coordinat amb les portes dels trens, de manera que les accions d'obrir i tancar es fan de forma sincronitzada i automàtica. La Generalitat de Catalunya ha impulsat la construcció de la línia 9, una obra ambiciosa per la seva envergadura, per l'esforç que suposa i sobretot pels beneficis que reportarà als centenars de milers de persones que utilitzen el transport públic a l'àrea metropolitana de Barcelona. Darrere del projecte hi ha molts professionals que treballen en les diverses fases i en tots els àmbits, des dels més administratius als més tècnics.